els refugiats i refugiades de guerra a Tona durant la Guerra Civil Espanyola. Tona va rebre refugiats des del final de 1936. La majoria provenien de Madrid i de províncies limítrofes, però també n'hi havia del nord d'Espanya i d'Andalusia. En un primer moment foren instal·lats a l'Hotel del Parque i en diverses torres i pisos d'estiueig del barri Roqueta. Més endavant, s'obligà les famílies amb desertors a acollir-ne. El restaurant Casino del Parque es va convertir en el seu menjador comunitari. Hi havia una certa autoorganització interna de la colònia de refugiats, per bé que sota la tutela de l'Ajuntament, que era l'encarregat de garantir-los el subministrament d'aliments i de cobrir-los altres necessitats, i rebia una subvenció de la Generalitat amb aquesta finalitat. L'octubre de 1937 hi havia censats 343 refugiats. I al setembre de 1938, 392 en un poble que llavors tenia uns 2.500 habitants. Als quals calia afegir també una nombrosa població flotant. La colònia la formaven sobretot dones, gent gran, joves i infants, alguns d'ells nascuts a Tona mateix. El seu manteniment va ser problemàtic per les dificultats per aconseguir aliments i llenya o carbó per escalfar-se. A principi de 1938 es va haver de talar part del bosc de la Suïssa per poder-los portar llenya. També hi va haver problemes de convivència entre persones autòctones i nouvingudes. En el darrer mes de guerra, algunes famílies van emprendre el camí de l'exili, però altres van optar per quedar-se. En caure Tona a mans franquistes, encara hi havia 150 persones refugiades.